Bé, doncs estem a Txungurritelu, a la comunitat de Belalanda, molt a prop de Tulear, al sud-est de Madagascar, i ara us presentarem molt breument el projecte subvencionat pel govern d'Andorra, que ha permès dur a terme una plataforma per tenir cura del medi ambient i sensibilització de tota la comunitat de Belalanda. Un manglar és un ecosistema ric en espècies vegetals i animals, però és fràgil. Si no el protegim, aquestes poden desaparèixer. Gràcies a aquest projecte de desenvolupament sostenible, a més de tenir cura del medi ambient, intentem educar i sensibilitzar a milers de nens que venen a visitar la zona, nens de les escoles de Tulear i el sud-est de Madagascar.